Avui us ensenyo a posar el nòrdic a dintre de la funda nòrdica d'una manera superfàcil, ràpida. Primer de tot necessites la funda nòrdica i ha d'estar del revés, és a dir, inside out, el de dins a fora i el de fora a dins. L'estiraràs a sobre del llit i ara posaràs el nòrdic damunt. O sigui, està posada del revés, les costures estan per fora, i posarem el nòrdic al damunt, planet també. Enrotllarem el nòrdic amb la funda nòrdica, tot com si fos un canaló, un xurro. Quan arribem al final, li donem la volta com si fos un mitjó. Hi ha l'obertura, aquí estàs, obertura. Això és la part que més costa. Hem de treure-ho com per dintre. Si l'obertura és més gran, costa menys. Si l'obertura és més petita, costa més. Però bé, malgrat tot, no és difícil. Enrotllem i un altre cop. Treballem com si fos un mitjó. Per aquí. Sí? I ara ve la màgia. Tenim el xurro aquest. I l'únic que hem de fer és desenrotllar. Que sí, que ja nòrdic posat. I a més, bueno, jo crec que és divertit fer-ho així. Queda perfecte, no es despolsa gaire. I així ja no teniu excusa per no canviar el nòrdic, Que això cada 4 o 5 dies a rentar, que si no els àcars s'acumulen. Sí? Una miqueta de punteta i ja el tenim. Posar els coixins i llit fet.